El matí de Catalunya Ràdio. Però sí que et vaig veient en discos que al final no et vas endur, i alguns quina meravella, i alguns que mai tindràs prou lluny. Aquest era un risc, eh? Si aquest disc havia de ser dels que són una meravella o dels que mai tindràs prou lluny. Hi havia pressió, hi havia fins i tot grups del Facebook que deien: ai, com serà el nou disc dels Manel. L'heu notat, aquesta pressió? Heu treballat amb calma? En el cas del primer disc vam començar a fer cançó a cançó, i en aquest cas hem fet el mateix. I el que ens passava i el que ens preguntaven, vull dir, passava de fondo. Mm-hmm. Els arranjaments sembla que són més elaborats. No sé si és la percepció de l'oient. Dius, no ho he llegit bé. En el primer ens va costar Déu i ajuda fer-lo d'aquesta manera. Ara potser ens hem dedicat una mica més, que bàsicament ens dedicàvem només a això, i quan vam fer el primer disc era una cosa més de entreteniment. Mm-hmm. Però no sé si estan més elaborats, tampoc. No sé. Ens van dir de les entrevistes, això. Perquè el primer disc també era nosaltres tocant i afegim violins, afegim coses a sobre del que és una base de banda. I aquest disc potser l'hem fet més sobre l'ordinador, diguem. Com ho fareu en directe és el gran repte. Dir, com sonarà Aniversari amb tota aquesta orquestració, que sembla una banda sonora, pràcticament. Sí, sí. Realment, aquesta filosofia de fer el disc sense tenir en compte el directe, que és el que hem fet, realment treballar a casa amb l'ordinador, això que explicava l'Arnau ara. Després, un cop et poses al local i dius, bueno, anem a defensar les cançons com sigui, van sortint coses diferents, realment. És que és l'única manera, realment, perquè no, hem de reinventar una mica la cançó, donar-li la volta i buscar quina és la manera de fer-la entre els quatre, amb els instruments que sabem tocar i alhora. En el primer disc ja va passar una mica, de fet, que el directe no era... O sigui, no som d'aquells grups que la gent va al concert i diu, hòstia, és que la claven sona com el disc, és absolutament impossible. Sona una altra cosa, clar. Sí, que és... Els referents han estat molts casos cinematogràfics, perquè fins i tot la cita de Shakespeare se l'atribuïa a Kenneth Branagh a molt soroll per no res, no? Més enllà d'això, el component cinematogràfic, audiovisual, en algunes lletres així més narratives que ens han sortit, sí, potser... Sí, i molta transmissió, Segurament sí que a nivell de narrativa influeix una mica el component audiovisual, perquè vagi passant per un cervell que no ho havia escoltat mai i que s'ho pugui imaginar, doncs clar, molta part de la narrativa que consumim avui en dia és audiovisual i, per tant, segur que influeix. El videoclip d'Aniversari, d'aquí va ser la idea de que tu sortis sense barba i el Maimó amb barba? Em posa molt nerviós portar barba, però a ells els encanta la meva barba i... Li queda millor la barba. Em van estar insistint molt. És el que té més bona barba dels quatre, amb diferència. El Guillem sense barba no està mal, eh? També està bé. Sí, sí. En qualsevol cas, el que està millor. El Martí té una bona barba i ho he de reconèixer. Em va fer ràbia quan la vaig veure, però és veritat. Sí. Hem de parlar del més essencial avui. Com veieu el Barça després de les últimes notícies? Però és que sé que en l'estoig del clarinet portes, per exemple, un tros de la xarxa de Roma, de la final de Roma. Sí. No sé si ho saben els meus companys. No, jo no ho sabia. Ah, no? La porto perquè... Jo ho sabia i te la vaig canviar per una d'un altre partit. O sigui que no és aquesta. Me la van portar... La vas vendre, la vas vendre. Me la van portar el trio aquest fantàstic d'esports d'aquesta casa, el Campos, Borda i Torquemada, amb un concert, i la vaig posar a la funda i mira, vaig pensar que era un... Mm-hmm. No sé, és un detall bonic que et portin això de Roma, i ho vaig posar aquí perquè el portem sempre a sobre i mira. El Guillem, com que s'ocupa més de les lletres, que és més de ciclisme, perquè he vist l'Indurain també aparèixer en alguna cançó... Sí, el que passa és que això està bé perquè és bastant combinable. És a dir, que el ciclisme és un esport molt de primavera i estiu, de manera que clar, la resta de l'any realment et pots dedicar al futbol amb calma i sense sentir-te culpable per no seguir el ciclisme. Ara comencen les clàssiques, sí. I ara que la cosa comença una mica a posar-se d'allò, però portem molts mesos de molta tranquil·litat en el món del ciclisme. Escolteu, diuen que la més divertida del disc és Deixa-la, Toni, deixa-la. Ja esteu d'acord o no? Ahí som. Sí? Pues, intentava que fos trista i que fes plorar. Uh-huh. Bueno, era això, la idea d'acabar com una festa així, bueno, alegre. Bueno, una festa també és un tipus de música que a Nova Orleans la treuen pels funerals. Exacte, eh? Sí. Uh-huh. Però un funeral trist, amarg i alegre, sí, sí. I ajusta la porta sabent que estàs fent el... Us puc confessar que porto el vostre disc al cotxe, que potser l'he sentit 9 o 10 vegades, que aguanta bé les rentades, és a dir, que no és una cosa que dius, no, que ja descoloreix. No, aguanta bé, amb aquest ritme d'escolta, i ara això és el que volia escoltar, ja. Escolta'ns bé i aprèn, ningú mereix que et perdis tot el que t'estàs perdent.
feina que està sent molt ben acollida a Reus. I sou el número 1 en les descàrregues estatals en iTunes. Això imagino que deu ser un motiu de què? De satisfacció, d'angoixa, de sorpresa, de dir, sí. Ara el farem en castellà, què? No cal, no? Ara. I estem molt sorpresos i molt contents. De fet, ara que surti el disc, això que deies, estic tot el dia pensant en el directe, que em té preocupat. Què és el que et fa dubtar? Quina és la cançó que veus més difícil de traslladar? Aniversari. En aquest moment, la millor idea que tenim per tocar aniversari en directe és que surti el Roger sol a l'escenari amb un ukelele i la canti sencera. Ho vam dir amb tu, això. No. N'hi ha una altra que també té unes guitarres que poden recordar una fase inicial del Ryan Adams, ja s'ha escrit molt. Es diu La bola de cristall, són així. L'amor està present en les lletres dels Manel, també el desamor. Bàsicament el que vol dir és que ens dediquem a això de fer cançons i en el gènere aquest, o digue-li com vulguis, el tema de l'amor és una cosa que sempre està molt present, no? Vull dir que quan fas un disc, en el fons hi ha un percentatge de cançons d'amor que és normal que hi sigui, perquè allò que si agafes una mica la història de la música popular és un tema que és com allà, no? Està allà i ocupa un percentatge, suposo, bastant important. Tampoc és qüestió de que totes ho siguin, però bueno, inevitablement jugues amb el format aquest d'una cosa que s'explica durant 2 o 3 minuts amb una melodia i tal, i l'amor sempre acaba sortint. Els Manel ens expliquen un desembarcament. És ficar-se en el cap d'aquell soldat. És veure l'inici de la pel·lícula del Soldado Ryan, més enllà de les bales, més enllà de tot. Què passa en aquell submón? Una cançó suposadament infantil ens ho il·lustra. Escolteu la cançó del soldadet que a través d'un ull de bou veu que volen uns falciots. I no és que hi entengui molt el soldadet, però que volin els falciots deurà voler dir que la terra és a prop. I tan a prop deu ser que baixa el capità i intenta no semblar nerviós mentre acaba la instrucció. Concentreu-vos, soldadets, sigueu prudents i arrapeu-vos a la vida amb les ungles i amb les dents. Ja cobert, els homes resen. Ja cobert, els homes resen. I fa una ment poc convençut el soldadet i acaricia el seu fusell intentant no pensar en res. Des de proa es van fent grossos els turons. Soldadet, valor, valor, que depèn de gent com tu la sort del món. Però si una bala enemiga creu el vent i em travessa el cervell, es planteja el soldadet, les onades m'arrossegaran i 1000 peixos de colors lluitaran per devorar la meva carn. I és quan pensa jo m'amago. Però sempre miren i el vaixell s'està aturant. Les comportes s'han obert i en un segon s'inunda el mar. De soldats disparant a l'infinit amb un soldadet al mig que carrega mentre insulta l'enemic. I entre bomba i bomba tot li va prou bé fins que
que una cau just al costat. Primer es diu sort d'aquest anat, però després sent a l'esquena un dolor estrany i en tocar-se la linquera tot el braç de cantessat. Mentre arriba el coi de metge el soldadet es tranquil·litza repetint què farà, on anirà si sobreviu. Aniré a ma mare ben vestit i abans que res li hauré de dir que em perdoni per tractar-la sempre així. Aniré a Margarida a fer-li són una garantia. Són els Manel. Acabem de veure néixer el seu segon disc. 10 milles per veure una bona armadura i ja frisem per veure els de nou en directe. Són el Guillem, el Roger, el Martí i l'Arnau. Manel, moltíssimes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Bon dia. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El Matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.